Oye, tío, si t'has deixat la nòvia, alguna cosa hauràs fet, que m'entens? Vinga, home, va, vete a rucharte, vete al váter y déjame en paz. ¡Cuelga! ¡Cuelga! Hòstia, tu! Avui estan havent-hi bastantes trucades, tu. Se nota que la gent són infeliços, que m'entens? Sí? Hola, Mago Fèlix. Soc el Luis Vidal. Res, que volia preguntar-te si em recuperaré superràpid de la lesió i podré tornar a jugar aquesta temporada. Bueno, tu... Si el Barça segueix anant com va fins ara, potser seràs tu el que no voldràs jugar, tu, perquè veia partidets estan fent, que m'entens? Bueno, anem a mirar. El tío este, Aleix Vidal, se recupera, se recupera. Sí, anda aquí, t'hi vas a recuperar. Se mou. I seré el millor lateral de la història del Barça. Ai, no, tio, va, no te flipis, que t'has fumat, tio. Va, va, va. Encara vindrà el Dani Alves i estan encara a l'altra cama, tio, que m'entens? A veure, se recupera l'Aleix Vidal este, se recupera. Se mou el pèndol, se mou, se mueve. El Benji arribaré a la final de la Champions i marcaré un gol rotllo Belletti. Bé, tio, deixaré interrompir ja, tio. Al final fotré un mal d'ull, eh, que m'entens? I acabaràs pitjor que Luis Enrique, tio. Passat, penxa, penxa ja. La final de la Champions, diu. Puto Belletti, anda, anda. Bueno, anem a fer la predicció del Cracòvia. El gag que veurem ara seran aquests que fan vergonyeta o en riurem una estona? Se mou el pèndol. Hòstia, lo que viene ahora, tío. Hòstia!